sempre que vens de victòria encara és la setmana diferent. Al final el mes 3 es nota des que t'aixeques el dilluns, però és veritat que si a més et costa 6 jornades aconseguir-ho, òbviament era una cosa que estàvem entrenant bé i que estàvem treballant perquè arribés, però que és veritat que desespera una mica el que vagin passant setmanes i que no arribi la victòria. Al final és una setmana diferent, és una setmana que l'equip ve d'acumular, jo crec que 3 partits bons i de competir bé, i ara sí que és veritat que sabem que tenim una sortida de les complicades al camp de l'Albacete. Bueno, Albacete és un equip que porta molts anys a primera ref, que és una sortida complicadíssima, que l'any passat, quan ens estàvem, o fa 2, quan ens estàvem jugant el descens, no vam saber contrarrestar i vam tenir una derrota dura ja, i jo crec que arriba en el pitjor moment des que va començar, perquè va començar molt fort, i és veritat que dels 3 partits que ha jugat n'ha guanyat 2 a casa, però és veritat que ara ve potser amb la pitjor dinàmica amb els últims 2 partits. Al final l'entrenadora coneix la categoria, ja estava al Villarreal l'any passat i és veritat que fa molt bona feina i crec que al final és un equip que planteja futbol, que també està bé en els duels, o sigui que crec que serà un partit complicat com tots, però que a part serà xulo de veure perquè crec que serem 2 equips que proposarem. Sí, crec que és important seguir blindant-nos. Ja havíem parlat de la importància de no encaixar gols i és veritat que arriba el primer mes 3 de la temporada, arriba el dia que encaixes només un gol. Crec que l'equip ha pujat al nivell en defensiu, però que no perquè ho facis bé a un partit o 2 no vol dir que tinguem la signatura ja finiquitada fins a final de temporada. Al final crec que sí, que ens estem trobant equips que fan pocs gols, però que és que si no encaixes acaben puntuant. Al final Oviedo, Albacete, Cacereño són equips que estan fent pocs gols però que no estan encaixant i això al final t'acaba donant com a mínim sempre el benefici d'empatar els partits. Llavors sí, crec que nosaltres no hem de baixar l'índex de gols que estem fent perquè crec que això ens permet estar dins dels partits i que a més crec que et genera respecte de cara al rival perquè al final saben que tenim gent que està ara amb la fletxeta cap amunt, però també és veritat que nosaltres hem d'aconseguir que amb el nivell de porteres que tenim aquest any siguem capaços de deixar la porteria a 0 o com a mínim de no encaixar tant com a les primeres jornades. Bueno, al final nosaltres tenim la realitat que tenim, o sigui, ha estat una setmana complicada de gestionar, ha estat una setmana en la que avui divendres fem doble sessió, entrena mig grup al matí perquè després treballa, entrena mig grup ara perquè han treballat al matí. Al final nosaltres som molt conscients de quin equip som i de la realitat que tenim, per això jo sempre m'agrada posar de manifest i que quedi ben clar el mèrit que té l'esforç que fan les jugadores per tot, per no saltar-se ni una sessió d'entrenament i estar avui totes convocables per... Avui les hem fet venir totes amb maleta i és veritat que ara donarem convocatòria i al final és una convocatòria dura, crec que és un viatge llarguíssim en el que sortim ara a migdia amb autocar i demà no, demà donem lliure, demà sí que prioritzem descansar i que facin una bona mobilitat al matí per arribar en condicions per competir a la tarda, però al final crec que no s'excusa tampoc el viatge, crec que anem amb les condicions que toca per avui arribar a la nit, descansar i demà afrontar la tarda en condicions d'intentar emportar-nos els 3 punts cap a casa.